El diumenge, com que tinc més temps, faig plats més elaborats i avui he fet aquest arròs d'estofat. Tradicionalment es faria amb una cassola de terra, però amb les cuines d'inducció o vitroceràmiques ho farem amb una cassola metàl·lica. Amb l'oli ben calent i afegim la carn de vedella per estofar. L'hem tallat més petita d'un estofat normal, ja que anirà a l'arròs. Hem tingut la carn ben marcada, hem abaixat el foc i hem afegit les verdures: pastanaga, tomàquet, porro, ceba. I tot seguit hi afegim les herbes: una fulla de llaurer, un branquilló de canyella, 2 grans d'all. Quan les verdures ja estan mig cuites, hi afegirem un gotet de vi dolç. I ara deixarem que es vagi reduint uns 5 minuts. Un cop ha reduït l'alcohol, ho cobrim tot amb aigua. I posarem el foc alt perquè arrenqui el bull. Quan arrenca el bull, baixarem el foc ben baix. I ara ho cobrirem. I ho deixarem així, ben baix, unes 3 hores més o menys. Anirem vigilant de tant en tant que l'aigua no se'ns hagi evaporat. Si fos així, li afegirem aigua calenta, sempre calenta, i deixarem que se segueixi fent. Retirarem la canyella i la fulla de llaurer. Ara rectifiquem de sal. Penseu que ha de quedar un punt salat, ja que amb l'arròs perdrà part del salat. Apujarem el foc i hi tirarem l'arròs. Remenarem ben remenat i deixarem un parell de minuts. I ara hi posarem aigua que ja tenim calenta i ho deixarem 15 minuts si és un arròs rodó normal, 18 minuts si és un bomba. I ja el tenim. Boníssim. I em direu, porta molta feina. No, el que porta és temps. Feina no, perquè ja heu vist que es deix que es vagi fent a poc ell sol. Això sí, hem d'anar vigilant de tant en tant que no se'ns cremi. I si vols que et faci més receptes com aquesta, subscriu-te, que és gratuït. D'aquesta manera em dones visibilitat i arribo a molta més gent.